TV3 presenta... Con el campo de Somos. Adelante, buenas noches. Somos, buenas noches. Vamos a ver, parece que hay problemas en la conexión. Adelante, compañeros, buenas noches. Buenas noches, compañeros. Som minut 40 aquí a l'estadi de Som Moix. Us parla Quim Maria Puyal. Estem veient un Barça avui diferent. Està perdent per 11-0. 11-0 enfront del Mallorca. Queden 5 minuts, encara pot empatar. Tenim aquí amb nosaltres diferents convidats, per exemple, aquesta mestressa. Atenció, sembla que hi ha interferències. Què passa? No me ha salido esta, el mejor de mis sueños. Bueno, crec que ha estat un bon partit. Gol a València, hi ha hagut gol a València. Atenció, sembla que hi ha hagut gol a València. Endavant, companys. Ai, estic molt contenta, molt orgullosa de que hi ha aquestes coses, però és mentida que som molts, hi ha aquestes coses tan importants i tan necessàries que estimam més som nostres. Vamos a ver, hay un problema, hay un cruce de líneas. Adelante, compañeros, ¿qué pasa? Buenas noches, Somos. ¿Cómo? Minuto y resultado. A veure, recollim, tenim aquí amb nosaltres a Paquita Tomàs. Paquita Tomàs. Per amics i amigues, estem aquí amb aquest partit, és una cosa molt important i molt necessària per tots nosaltres. Ens podries explicar una recepta ràpida, Paquita? Jo me'l pensava que estava en Òscar, però tu no eres Òscar, tu ets un altre. Jo m'agradaria molt, per exemple, les pilotes de futbol, podríem fer golls, podríem fer de pilotes. Gol a València, hi ha hagut gol a València. Atenció, gol a València. Vamos a ver, gol en València. Ui. Gol en València. Atenció, Som Moix. Atenció, tenim aquí amb nosaltres, continuem al minut 40, el rellotge que no passen els minuts, i tenim amb nosaltres Serra Ferrer. Serra, Déu vos guard. Jo crec que ha estat un bon partit, primer d'escop, no només sense figuració, sinó que també ha pogut ser Johan Cruyff, el gran amic que sempre està en joc, i tot això. Jo crec que el Mallorca podria fer primer d'escop amb en Johan Cruyff, que... Hola, ¿qué tal? Soy Johan. Bueno, a ver, Sierra Ferrer. Yo soy Johan Cruyff y veo un partido un poco complicado. Entonces, quizás está perdiendo el Barça por 11-0, pero el fútbol es así. En un minuto se puede girar el resultado. Atención que veo un cuervo que se acerca, un cuervo o un palomo. ¿Qué es esto? Un palomo. Joder, con el palomo. Bueno, yo en la vida siempre he tenido dos grandes bicis, un bici de carreras y otro ha sido el fútbol. Este palomo parece que se me va a... Se me ha defecado encima el palomo. Atenció, perquè sembla que hi ha tot de problemes. Tenim aquí, en aquests moments, salta al terreny de joc la duquesa, la Cayetana. Estoy muy contenta de estar aquí porque las tetas me pesan y en el césped. Gol a València. Atención, nuevo gol en València. Atención, nuevo gol en València. Aquí continua el mateix resultat. 11-0, perd el Barça. Realmente los goles son algo totalmente satisfecho, porque no es que el balón haya entrado dentro, sino que realmente los átomos de los balones han entrado a través de lo que son las redes de la portería. Gol a València. Nuevo gol en València. Ui. Aquí acaba de saltar una gallina al terreny de joc. Atenció, una gallina al terreny de joc. En aquests moments la força pública intenta convèncer-la perquè torni a la llotja presidencial. Sembla que posa... Déu-n'hi-do, ha posat un ou la gallina enmig del terreny de joc. Atenció, tenim més convidats. Efectivamente, muchas gracias, saludos cordiales, ¿cómo estás, competencia? Aquest senyor, doncs, és un senyor que està en aquests moments a l'atur, es diu Matías Prats, oi? Està parat, està a l'atur. Fíjese usted de cómo la cuenta naranja está caminando. Cuenta naranja, ING Direct. Queremos ser su banco y cada día el banco. Más gente. Efectivamente, así me gusta mucho como estás haciendo, estimado Matías. Tú también eres mi competencia. Miedo horroroso, patético y espeluznante lo que está pasando. Gol a València! No gol a València! Atenció, companys. Vamos a ver, hay un cruce de líneas. Goles en Valencia, en Som Moix, que el tiempo no avanza. Adelante. Buenas noches. Tenemos invitados, Quim Maria Puyal. Efectivament, tenim un home que es presenta a la candidatura Palma política a l'Ajuntament de Palma. És el senyor... Com es diu? Bueno, yo soy un poeta, yo soy Moncada, Joan Antonio Starles de Moncada y Bisbal, y yo soy mallorquín.
Soy Van Urgel. El senyor Antoni, perfecte. Un aplaudiment per ell, tot el camp, que li dediqui una forta ovació al senyor... Digui vostè mateix el nom. Joan Antonio de Moncaida y Bisbal. Perfecte. Soy putero, uno. ¡Gol a Valencia! ¡Nuevo gol en Valencia! ¡Que se está desmadrando la cosa! Señores, devolvemos la conexión a nuestros estudios centrales. Buenas noches, saludos cordiales. Y el domingo que viene más fútbol en directo. Homer, tendremos que ir a ver el partido de fútbol desde Springfield.